Des de fa dècades, les poblacions de les comarques centrals valencianes que es troben en el trajecte que recorre la línia fèrria Alcoi-Xàtiva venen reivindicant la necessitat de dur a terme inversions que la facin vàlida per als viatgers. El 2009, tant del govern central com el de la Generalitat van negociar un calendari d'inversions superior als 60 milions d'euros per a la infraestructura, de les que a dia d'avui se n'han rebut 5 milions i mig d'aquest estiu i inversions irrisòries en manteniment de les estacions de la línia. Les contínues reivindicacions i reunions mantingudes pels responsables polítics i socials de les comarques en ares d'aconseguir finançament per a la línia donen ara els seus fruits amb les inversions que el Ministeri de Foment preveu entre 2018 i 2025. Fins a 22 milions d'euros són els que ha anunciat el propi ministre de la Serna per a millorar la connexió ferroviària entre les dues capitals de les comarques centrals valencianes. 12 d'ells aniran destinats al canvi i reparació de les vies, mentre els 10 restants milloraran la seguretat al llarg de tot el trajecte. Valoració positiva, positiva perquè ja no l'Ajuntament d'Alcoi, les comarques per on passa el tren, sempre hem lluitat per a tindre una infraestructura raonable. Entenc que hem de fer molta més coses, hem de continuar fent la pressió que estem fent els ajuntaments de tota la línia, però en el moment que n'hi ha una aportació econòmica, doncs nosaltres ens alegrem i esperem que sigui una actuació ràpida i que pugui facilitar la comunicació entre els pobles. Ens alegrem que n'hi hagi una primera iniciativa en milions d'euros, el període és massa ample. Això vol dir que anualment n'hi ha una xicoteta inversió i nosaltres el que lluitem és perquè existisca una línia com toca. O sigui, el seu és arreglar tota la infraestructura fèrrea i a mig termini que sigui una infraestructura elèctrica, perquè és el futur, perquè és el que ha de ser. Les inversions anunciades per Foment han sigut molt ben rebudes a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, on fer de la línia Alcoi-Xàtiva un eix important de transport és considerat com a fonamental per al desenvolupament de la zona. Tot i això, des dels ajuntaments que recorre la línia encara no es dona tot per fet fins que no arriben les dotacions, que es repartiran entre 2018 i 2025. L'administració que, pel moment, no va invertir en la infraestructura és la Generalitat Valenciana, fet que li ha valgut les crítiques de l'oposició, especialment del Partit Popular, que s'ha autoatribuït la consecució de les inversions en la línia. Una infraestructura fèrrea, com és aquest cas, te canvia el territori, te canvia en tots els sentits econòmics. Altres voltes únicament pensem en la mobilitat de les persones, però la part econòmica és molt important. Infraestructures de transport avui en dia són necessàries per a qualsevol ciutat. És cert que tenim una molt bona infraestructura en carreteres, però hem de treballar molt per a que sigui una infraestructura, sobretot en un concepte que nosaltres estem dient des de fa temps, la sostenibilitat. I el transport públic, tant de mercaderies com de persones, en tren, és un transport sostenible. El col·lectiu d'ajuntaments, els diferents col·lectius en defensa del tren, estem fent tots una tasca molt important i està visualitzant-se, en aquest cas a nivell d'Estat, la necessitat de la rehabilitació de la via. Confiem que també n'hi hagi una realitat en el tema de la inversió en la infraestructura. Respecte a el que dius, en política moltes voltes treballem massa per la imatge, no? per dir una notícia i pareix que és certa. Jo no tinc per què pensar que no és així, però en el cas de que fora un globus sonda, pues, li reclamarem al que l'ha dit que complisca també en la seva paraula. Els 22 milions previstos s'unirien així als 5,5 invertits en estiu per a fer arribar la inversió compromesa en 2009 per Madrid i València als quasi 30 milions d'euros per part de l'Estat.